Em dic Marta i estic fent el cicle d'educació infantil a Trinitat Vella. Aquest any he fet les pràctiques a Baró de Viver, a P3 i les estic fent de manera dual. Aquesta manera de fer les pràctiques m'ha servit per disfrutar molt dels infants i sobretot observar l'evolució que han tingut del curs escolar. He gaudit molt de les activitats de poder fer-ho amb ells perquè crec que estàvem tot el dia amb ells i la meva experiència en aquests mesos ha estat molt positiva, ja que en tot moment he tingut ajuda de la meva tutora de pràctiques que m'ha ajudat en tot el que he necessitat i de com poder fer el seguiment a les classes. Estic molt agraïda de fer aquestes pràctiques dual, ja que al principi, quan em van donar l'oportunitat, no ho tenia gaire clar, perquè era com alguna cosa nova, que no sabíem el que era ni res, però al provar-ho és molt millor aquestes pràctiques que unes pràctiques normals. Sí que és cert que són moltes més hores, però això serveix per gaudir el doble dels infants, de poder fer moltes coses amb ells i és una experiència molt recomanable.